i en un futur. Jo em veig robant al Carrefour en un futur. Veig més ETTs i atur en un futur. Veig més gent que passa gana. Bones, som Actitud, jo sóc en Gerard. Jo soc el Gil. Jo sóc el Mandy. Jo soc el Hot. Soc en Sergi i falta un membre que és en Pau. El grup comença a funcionar més o menys fa més de mig any, potser uns 8 o 9 mesos. I bé, vam començar perquè teníem ganes d'explicar les nostres inquietuds i vam pensar que la música era una bona forma de fer-ho i li catem això del rap, que és una moguda que en general expliquem malament. Bueno, com que cadascú escriu a casa seva, cadascú s'inspira amb el seu grup, amb el que li mola, amb el rotllo que li va. Bueno, de moment portem 2 bolos, no és molt, però anem tenim uns quants de seguits. I bueno, no hem tocat amb ningú important de moment, ningú gaire conegut. I per això estem molt motivats per anar al rebrot, perquè compartirem l'escenari amb uns grans, vamos. Sí, clar, fa molt poc temps, no? I a més hi haurà molta penya, com que fa molt poc temps ens anem com de cop, però estem molt il·lusionats, vull dir que és una oportunitat de posar l'ara. I bueno, per això que ens veiem al rebrot. Veiem el rebrot. I verano, finals de setmana blecs, poca llum i molta foscor. Veig que el fum ens carregarà la capa d'ozó.